Amigues i amics de Compromís, benvingudes a Brussel·les, al Parlament Europeu, al vostre Parlament. Estem celebrant, així, a Bèlgica, la festivitat de Sant Nicolà. Ja sabeu que Sant Nicolà és el que porta els regals als xiquets, així, en este país i en molts altres països del nord d'Europa. I la tradició diu que, com Sant Nicolà ha passat prèviament per València, sí, diu per València, doncs també porta unes quantes taronges. El més probable, però, és que enguany aquestes taronges vinguin de Sud-àfrica. El camp valencià, els productors de cítrics estan en crisi demoledora, i s'estan preparant mobilitzacions perquè aquest tractat comercial entre la Unió Europea i els països del sud d'Àfrica ens està afectant ja de forma mortal, mortal, i no estic exagerant. Aquest tractat se va signar en l'any 2016. Nosaltres ja vam explicar el que podia passar. Aquest tractat permet als productors sud-africans escalonadament anar exportant la seva producció així a la Unió Europea sense pagar taxes. Cada any tindran més temps dins de l'any per a poder exportar sense pagar taxes, fins que en 10 anys tindran tot l'any lliure d'impostos. Això és terrible perquè ells produeixen en unes condicions de salaris, d'incompliment de normes sanitàries, ambientals, etc., que es permeten tindre una producció molt més barata. Els grans distribuïdors de la Unió Europea ja han dit que prefereixen tractar directament amb ells perquè el preu és més barat i el volum és més gran. Un colp mortal. Qui va permetre que això s'aprovara? Ho explicarem claríssimament, estan els documents i estan els vídeos. El Partit Socialista Europeu va votar majoritàriament a favor i els eurodiputats espanyols majoritàriament se van abstindre, que és una forma de deixar fer. El Partit Popular Europeu va votar a favor i la majoria dels eurodiputats del Partit Popular espanyol van votar a favor d'aquest tractat. Per tant, el Partit Popular Europeu i el Partit Socialista Europeu són els grans responsables de que s'aprovara aquest tractat. Per cert, eurodiputats del Partit Popular espanyol han preparat els mateixos que van votar a favor de l'acord entre Sud-àfrica i la Unió Europea que permet que entren les seues taronges, han preparat un acord per a que en les futures negociacions amb altres països els plàtans de Canàries estiguin blindats. Ens pareix fabulós, s'ha d'ajudar als productors dels plàtans de Canàries, però per què no s'ajuda també als productors de les taronges valencianes? Li hauríem de preguntar a la ministra d'Agricultura, que en el seu moment, en les negociacions amb la Unió Europea, va dir que estava totalment d'acord amb el que s'estava negociant, que no va dir ni piu, no va alçar ni el ditet per a protestar per l'amenaça que atacava als productors valencians. Per tant, una vegada més, Espanya en les negociacions internacionals, en els acords de comerç internacionals, va deixar sense suport als llauradors valencians. Hem segut la moneda de canvi i ens està perjudicant. Ho vam advertir en el 2016. Les conseqüències d'aquest tractat poden ser mortals per al sector i no estic exagerant. Què podem fer? N'hi ha protestes. A on s'han de canalitzar aquestes protestes? Li hem de demanar al Ministeri d'Agricultura que reaccione i que demane el govern espanyol ja la clàusula de salvaguarda que n'hi ha dins d'aquest tractat. Una clàusula que diu que si algun sector pot ser, està greument amenaçat a causa d'un tractat comercial, aquesta part del tractat s'ha de quedar fora, s'ha de bloquejar. És a dir, la qüestió relativa a la importació dels cítrics des de Sud-àfrica hauria de limitar-se, hauria immediatament de quedar congelada i de prohibir-se. Això es pot fer, està previst en el tractat, però ho ha de demanar el govern espanyol. És allí on s'ha de fer la pressió. I nosaltres ho tenim molt clar. Senyor Pedro Sánchez, vostè vol que els quatre diputats de Compromís en el Congrés aproven els seus pressupostos? Molt bé. Així ja té un primer gest per a realitzar. Demane a la Unió Europea que la qüestió dels cítrics quede bloquejada, quede fora del tractat entre Sud-àfrica i la Unió Europea, i que les taronges sud-africanes no puguen entrar a la Unió Europea sense pagar taxes perquè estan matant el nostre sector. Ahí té l'oportunitat de demostrar que realment vol els nostres vots i que li importen els llauradors valencians.